L'Ajuntament de Molins de Rei i l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya organitzen la sessió La ciberseguretat és clau per digitalitzar el teu negoci. La sessió es durà a terme el 6 de juliol de 9 a 10 i mitja del matí i es farà online. La temàtica girarà entorn de la protecció de les empreses davant de programari maliciós i la necessitat de posar a punt els dispositius de feina. D'altra banda, s'exposaran les darreres tendències en ciberseguretat i es donaran consells per mantenir videoconferències segures. Una sessió formativa plantejada amb dos objectius molt clars. Dos objectius principals. El primer objectiu seria difondre i informar de les eines que tenim per prevenir els ciberatacs. I el segon objectiu, potser menys tècnic però no menys important, seria aquell de conscienciar-nos. Conscienciar-nos de que els ciberatacs no és quelcom que vagi només a les grans corporacions empresarials, que vagi a les grans administracions públiques, sinó que els ciberatacs apliquen a tota l'empresa i també a la petita. Per tant, pensem que és un bon moment per posar en coneixement aquests ciberatacs i preparar-nos i prevenir-nos per no patir-los. A la jornada també hi participaran diferents empreses de Molins de Rei i Barcelona que ajudaran els assistents a entendre i aprendre com arriben els ciberatacs i què podem fer per prevenir-los. Una sessió que arriba en una època on l'activitat de ciberdelinqüents ha augmentat considerablement. Per què triem en la primera sessió formativa la ciberseguretat? Doncs bé, la pandèmia ha fet que canviessin molts hàbits. La pandèmia ens ha portat a que petites empreses, a que petits comerços, a que petits negocis que fins ara no treballava online, no venia en xarxa, s'hagin posat a fer-ho. Això també ha comportat que el tràfic de compraventes i de base de dades penjats al núvol hagi incrementat moltíssim i, malauradament, també han incrementat exponencialment els ciberatacs. Per això pensem que és el moment de posar un coneixement de les empreses perquè puguin actuar en quant a la prevenció d'aquests ciberatacs, perquè recordem que els ciberatacs els podem patir tots i que tenen conseqüències molt, molt potents. Una sessió formativa que arriba amb força i moltes ganes de donar a conèixer com funciona el món de la ciberseguretat i així remarcar la seva importància en les empreses. Tots els que vulguin assistir-hi hauran d'inscriure's a través de la web de l'Ajuntament de Molins de Rei.